Escolta, Joan, aquesta màquina és maca, però portes aquí una corda Saps de què és, això? que sembla... Saps de què és? Això és una lligacames. A veure si la canvies, aquesta corda, eh? No sabia que portaves lligacames, Josefina. Anem a fer la migdiada. Ja l'estic fent ara, la migdiada. Buah. Bueno, ara haurem d'anar a l'apartament, no? Què farem aquí ara? Ara? Jo estic tipíssima, eh? Ara anem a veure la ciutat de la ciència. Sí, de la ciència t'aniràs tu. Tinc l'estómac a punt de petar. Doncs caminant, ara caminant cap allà, No, doncs tornem a vés-hi caminar tu el sol. mateix que aquest dematí. Vés-hi tu sol, Valentí, vés-hi tu sol. Jo me'n vaig amb la Josefina i Joan a fer la gesta a l'apartament. L'any que ve me'n Mira, allà hi ha una Home, vaca. L'any que ve me'n vaig de vacances sol. Una vaca on? Allà, una figura de vaca. Amb una figura, pensava que era una vaca, de veritat. Aquí no, Joan, tu t'has llegit allò i no has... Sí. Jo ja tinc una sortida pel dimecres. No, dimecres no. Pensem en avui. Avui és que... El Valentí té el plànol, és el d'ell, el de la... No, aviam, aquí vosaltres, si es fa migdiada, ja s'ha acabat el dia. I si no, què? Si no, doncs... Una mica de fred aquí, no? Josefina, d'on vens? De mirar colònies. Però... Què, però has entrat i tot? sí, està obert. Ah, que està obert. A quines colònies has anat? Aquesta no m'agrada. Escolta, I ja saps quina és quina? ara, ja Doncs llavors... no vull sentir-vos a més que us foteu amb aquell Joan tirafotos i d'això, perquè vosaltres amb les colònies us passeu quantitat, també, o sigui que no... Aquesta, totes fan la mateixa olor. Tot plegat anar agafant colònies Aquesta per no està bona, és comprar-ne bona. cap. Hosti, que rates, tu. No hauràs anat a la Passaré mateixa. com- No hauràs anat a la mateixa senyora. No, és aquesta botigueta Que la- d'aquí. que allà- És la mateixa cadena. Ah, No me allà n'agrada està l'altre cap, cantó, Josefina. L'altre està a mitja hora d'aquí. Res, no me n'agrada cap. Quines colònies eren? Una Garden, Mediterráneo, una de la Quinta Avenida, Quinta Avenida. De sí, quin... de l'Arden, em sembla també. I una altra, no sé quina és, no recordo. Vaig al davant. Aquestes, mira, les més barates. Sí, clar, són barates. 20 euros i són grosses, Però clar, Josefina, digue-li que portin la compta. Vale. Però escolta, Aquests no seran de fem colònies, un fons i València? comencem a pagar. Serà un Sí. Cristo, Fem un fons, ara fem un fons. I aviam, Vinga, va. comença. Bueno, vosaltres decidiu el que fem, Sí, Neus. fem un fons, va. Va, fem un fons. Bueno, tot això està molt bé, però algú ha de mutxar la pasta. No, bueno. No porteu ningú... Posem els diners aquí dintre. Què he de fer? Posar els diners de la Neus. Tu tens un monederet petit? Que no faci servir? No. A l'hotel, a l'apartament té una bosseta. Compta'ls. Vale, ara queden 150, no? 150, això és El la fons. nostra fortuna per passar els 4 dies, eh? Hem d'anar a la caixa perquè jo m'he quedat... No, Doncs bé. jo porto 100 més. No, però no, d'agafar més, Jo porto 100 euros, No, però més. pujarà més la gasolina que el peatge, no? Sí, potser sí. No, i això has de pagar l'apartament. Ah, sí. No arribeu, clar que no arribeu. Que no pots treure. Haurem de fer un crèdit. Anda, tio, per favor. Ja hipotequem la casa. Que si em deixo jo això aquí ara. No significat.
Sí. Aquesta paret em serà millor. Què tal, Joan? Estàs bé? Em pensava que era el del Corte Inglés, aquell que fotia la canalla. Quina canalla? Entretenia la canalla allà al Corte Inglés. El Papa Noel aquell. Ah, el que parlava per la tele. Has vist? Que mal. Avui és la Immaculada? No, què és avui? El dia de la Constitució, no? Sí. El 6. I la Immaculada el 8. Aquesta... Aquest pont aquí ho... Joan, hem de mirar la carretera, No es fa res. Tu mira la carretera. Sí, però hem de trobar el lletrero Ja està. que hem de tirar a la dreta. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe, que fot el camp corrents i se'n vaig a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega, per ús del seu poder, de la fera ferotge, deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixa després. Si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu la fera, i en veure'm tan fotut em va dir molt planera: xicot, perquè tremoles, jo no te'n menjaré. I doncs perquè t'escapes del lloc on tens marcat. Vull parlar amb l'alcalde i dir-li aquest infam que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera es defensa, no la deixem parlar. Com som molts i ella sola, no pot i me l'estoven, i emprenyats per la feina a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que la fera ferotge ja no ens treurà la son, i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Com es diu vostè? Sí, doncs Joan. Molt bé, m'agrada força, Bueno, tenía un cosí que famosa, Sí. que Joan de la Muela, Ah, sí? de càncer. Me cachis. I el caligueño què? Vostè no el deixa? He de un a l'altre. Ara no puc, que la veritat és Dic, fent abrigo... claro, per aquí al mig de fotre molt vent. Fa molt vent, no? Vinga, vale. Ara
Tomàs. Ja podeu menjar, Josefina, a tu que t'agrada portar els tàpers? Aquí no tengo plato. Hombre, no fotem, hombre. Él no come. Valentí, atansa't a la paella. Atansa't. Neus, atansa't. Oiga, ¿tienen un tupper? Neus, atansa't. No, a mi no Atansa't a la paella. Bueno, no. Ja tenim per menjar fins que marxem. Amb el que sobri. Jo em poso aquesta que no hi ha posat llimona a la Josefina, Ah, si no, és molt prima, És primeta, Ah, no, el conill, això està aquí. Ah, hi ha conill. També conill, sí. Anaves a dir una El parida? euro, Leus, un euro, venga, coge un euro. No és donar-me compte, és abonar-me. Que no dono compte, i no m'adono. Com ho dius? Hòstia, Valentí. No? Home, allò del Facebook que diu les chonis que llevan la Blasberry en el tetamen. Porten aquí. La Blasberry aquí. La Blasberry, aquí la porta algú? Sí, jo ho he vist al metro. Unes ties, unes tetes, i amb la Blasberry aquí metida. No merda de la Blasberry, tu. Doncs pels Reis li compres. Ah, això sí, veus, ho han de portar als Reis és diferent. Valentí, vine. Són com uns texans, no? Sí. Llavors no han de portar ratlla. No? No fa falta que li facis la ratlla, no? No. Que sembla maco aquesta magatzem. Una vegada aquest Valentí se'n anava a Madrid. Ara, a la casa costal. Sí, que treballava a Siemens. Això no m'havia tota la nit. Bueno, això és sueca ja. Sí? Claro. Pero como no me toman las habituales, Quina força. Mire, buen carro usted, ¿eh? pues soy mayor, Sí, pues mira, muy bien, ¿eh? tengo 86 años. 86. Bueno, 87 ahora más. Pues está muy bien, ¿no? Mujer, Muy valiente. tengo mis amigos como todo el mundo. No, Pero pero... para mi edad es perfectamente muy Sí, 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 sí. Ponemos un huerto Lleva un puerto y todo. y se puede darle vueltas al cerro, no ganas nada. Claro. Yo tengo un huertito a lado de la carretera, muy cerquita. Tengo una silla, tengo una botella de agua. Voy a mí, trabajo de planto barras, de planto aburrias, Claro. cositas de poca valor. A veure, a quina hora arribareu? Muy bien. Muy bien, diu. Valentí, Valentí. Pues... Vale. Neus. Café solo es café de dos máquinas. Para mí. Para la señorita. Sí, señor. Gracias. Café solo normal. Otro normal. Para paisano. Gràcies. Sacarina no tiene esa. Pero ahora. Mejor. Ah, dinar.